Mallorca acollirà a més de 40.000 turistes alemanys durant els propers dies. Per això avui hem vengut al Mercat del Moll per demanar a la gent del poble què n'opina sobre aquest fet. N'hi haurà que pensaran que és massa prest, n'hi haurà que pensaran que és bon moment pel turisme. Anem a veure-ho. Què opina sobre que aquesta Setmana Santa venguin més de 40.000 alemanys a Mallorca? Pues jo opino que nosaltres no podrem sortir ni ens podrem reunir i que ens fastidiaran tot l'estiu perquè són molt d'alemans. Pues me parece fatal que vengan alemanes y no vengan españoles. Simplemente por el hecho de que ellos son alemanes y nosotros somos españoles, no me parece ni medio bien. Voldria més esperar un poquet i que tenir una bona temporada que no va començar tan prest. Ell fa la llei, però ja no m'apareix bé, però els hotelers i tot això també els cau molt bé. Així és que no sé què t'hem de dir. Per la part econòmica, és veritat que sí que hem de començar a obrir, però ens arriscam a que puguem entrar una altra vegada dins una onada d'aquelles de contagis i que ens costi una altra vegada tornar a aixecar-nos per poder tenir un estiu una mica més bo que no que varen tenir l'any passat. Bueno, es un tema bastante complicado y muy delicado. El municipio necesita, como toda la isla, necesita del turismo. Es claro que para reflotar la economía local tenemos que recibir el turismo. Lo que también es cierto que el turismo ha de ser regulado. Ha de ser regulado en el aeropuerto, en los puertos también, y una vez que se regule bien, también tomar las medidas necesarias en los locales, en los hoteles y demás, y guardar las distancias que tenemos que tomar, el protocolo de higiene, y es la única forma de que podamos levantar un poco la economía del pueblo. Pues és molt difícil la resposta perquè depèn de la situació que estem els hem de mester i segons com ho miram pues, també no hem de perjudicar la temporada d'estiu perquè ja estem aquí a les portes de l'estiu i no podem fer com l'any passat tampoc. Jo no puc viatjar a la península, veure famílies que pugui tenir allà i ells poden venir aquí. No m'apareix bé, la veritat que no. És que la cosa està molt aturada i per una part està bé, per l'altra, claro, la gent a lo millor té un pot de por que de repente pues, veure tanta de gent de cop, pues, a lo millor se farà un poquet difícil. La qüestió és mirar de salvar la temporada, de totes maneres, no? It's nice we can travel here to get some sun because in Denmark it's terrible weather. And maybe it was too much. So if a few people here, I think it's all right. And after we have the vaccine, it's the best.